Bona tarda a tothom, de la gent que heu assistit avui aquí a aquesta conferència. És la quarta conferència que fem aquest any dintre del que és les conferències de la Universitat Popular d'Estiu, que és una cosa que ja portem uns quants anys que ho anem fent, i avui tenim aquí el nostre amic, perquè ja la gent que ve més una vegada ja la considerem amics, Jordi Serra, que vindrà a parlar una miqueta de tot el món dels bandolers i a veure com ens vol enfocar el tema, perquè normalment la gent té una percepció, però potser el senyor ens fa veure altres cosetes que d'altra manera no les veuríem. I sense més, jo te dono la paraula i ja pots començar. Castellà. Com tu... No, tinc que fer castellà. Cadascú que utilitzi l'idioma central, però... Em va dir que com que ho gravava... No, jo això no m'hi fico. Jo l'he preparat en castellà. Tu mateix. Però en castellano no entenemos. Bien. Vale. Bueno, pues moltes gràcies. En primer lloc, donar les gràcies a la invitació rebuda per la Universitat Popular d'aquí Sant Joan d'Espí. Ja és la tercera any que vinc i encantat de poder-ho fer perquè per mi la tasca que fa aquesta gent fent arribar la cultura a persones que no han tingut l'oportunitat d'estudiar i tot això així, em sembla molt encomiable. Aleshores també agrair la vostra presència i anem a començar la conferència sobre bandolers, que ja d'entrada poso un interrogant i una pregunta, que no la penso contestar ara, sinó que vull que vosaltres sou els que mica en mica aneu veient realment el que ha passat. El bandolerisme és un fet històric que ha anat evolucionant al llarg dels temps, canviant les formes i les denominacions, però com veureu arriba fins als nostres dies. Al llarg de la conferència veureu com la figura aquesta del bandoler es barreja història, es barreja literatura, es barreja fonts oficials contrastades, llegendes, es barregen folklore, es barreja tota una sèrie de coses. I també comprovarem que la imatge que ens ha arribat fins a aquests moments no correspon exactament a la realitat del que va passar. Perquè ja des del primer moment ja hi havia una certa dicotomia, hi havia una contraposició entre gent que creia que eren herois populars, que lluitaven a favor del poble, contra els poders establerts, i una altra gent que considerava que eren simples lladres o delinqüents que l'únic que miraven era treure el seu profit personal. Farem una contextualització geogràfica, perquè encara que he dit que és el bandolerisme no es va fer només en un territori determinat, sinó que és universal, és un fenomen universal, present en totes les èpoques. Però això sí que és veritat que apareix en moments determinats de crisi econòmica, social, religiosa i política. Però també en èpoques de gana, d'embruna i de finalització de guerres que van haver-hi al llarg de la història. No obstant això, a pesar que apareix en molts territoris diferents, nosaltres, per motius obvis, ho centrarem a la zona mediterrània i, en concret, amb els territoris, amb dos territoris i dues èpoques concretes. Una és les terres catalanes del segle XVI i XVII i l'altra a l'Andalusia del segle XIX. Per quin motiu? Perquè van ser els llocs on es van desenvolupar amb més forts de violència aquest fenomen. Etimologia de la paraula bandoler. Etimologia vol dir d'on prové aquesta paraula bandoler. La paraula bandoler ve del català. Del català ja de l'època medieval, dels nobles catalans, laics o eclesiàstics, tenien un dret. Ells tenien un dret
de poder reunir els seus serfs, els seus siervos en castellà, i que l'acompanyessin amb ell a les guerres privades que feia contra altres nobles. Era un dret que estava reglamentat, tenia el seu reglament. És a dir, no podien anar, jo vaig a guerrejar amb aquest i tal, no. El que feien era, tenien l'obligació de preparar una carta de desafiament, que se li deia, una carta de desafío en castellà. I això la tenien que penjar a la porta de l'església o en una plaça, on et deien, jo soc el noble tal, i declaro la guerra a tal, per aquest motiu. El motiu podia ser molt variat. Podien ser que havien tingut una promesa de matrimoni no completa, una ofrenda de defensa d'honor, o la lluita per delimitar unes terres, podia ser molt divers. I a més, també, dins d'aquest reglament, no podia anar contra les dones, ni podien anar contra els menors de 14 anys, no podien entrar a les esglésies. És a dir, tenien un reglament com si fos un partit de futbol, però a la guerra. Vull dir, era així de clar. Aleshores, la primera vegada que apareix la paraula bàndols és en 1941 amb un dietari de l'antic Consell de Cent. Apareix per primera de bàndol, on ja se referia dels enfrontaments entre nobles, entre els senyors feudals. Però la paraula bandoler no apareix fins en un document en 1455 i referint-se sempre a les lluites entre els dits senyors feudals. La transformació al castellà en bandolero i en francès bandolier no apareix fins 70-80 anys més tard. És a dir, es veu clarament que és una paraula d'origen català. Ara, quines arrels històriques, encara que fossin amb altres noms i amb altres circumstàncies? Doncs, ja tenim un escrit romà del segle I abans després de Jesucrist, és a dir, fa uns 2.000 anys, on apareix el nom d'un tal Corocota, un bandoler que actuava al nord de la península Ibèrica i que es veu que va ser molt famós perquè els romans van intentar abraçar-lo i neutralitzar-lo moltes vegades i no podien. I després el mateix Cicerón, el filòsof polític i orador Cicerón, tenim una carta que va rebre ell d'un amic seu de la província romana de la Bètica, la província romana de la Bètica és més o menys l'Andalusia, una mica més gran, on ja parlen de que per Sierra Morena hi ha grups de bandolers que salten els correus i assalten a les mercaderies, no? O sigui que en aquella època, ja estem parlant de fa 2.000 anys, això era una cosa bastant correcta. Si fem un salt a l'edat mitjana, ens trobem amb uns altres que podíem dir bandolers, que eren els golfines. Aquests golfines eren soldats cristians que havien lluitat contra els musulmans durant la conquesta que va anar baixant des del nord cap al sud i aleshores es dedicaven a robar i saquejar. Una mica més tard, després de la caiguda del regne de Granada en 1492, apareixen els monfines, que aquests eren al contrari, sinó que eren musulmans que després de la caiguda del regne de Granada no se li havien respectat les condicions que el rei de Granada havia pactat amb els reis catòlics, no se'ls van respectar i es van tirar a les muntanyes també a robar i saquejar. Aquí a la Corona d'Aragó també n'hi havia, però aquí es deien almogàvers. I encara que la mitologia nacionalista els apareix com que allò, en realitat eren uns saltejadors, robaven i saquejaven a les zones frontereres. Cap dels tres que he nombrat tenien gaire escrúpols, aquesta és la veritat. És a dir, no miraven si eren cristians o musulmans, miraven si podien robar o saquejar. Els hi deien d'aquesta manera, però és el que eren bandolers, que no podem entendre nosaltres. Ara, hi ha paraules que són iguals o s'assemblen molt. Això se'ls diuen sinònims. Quins sinònims hi havia, hi ha hagut durant tot aquest temps respecte a la paraula bandolers? Doncs podeu veure.
lladres, malfactors, bandits, saltejadors de camins o lladres de parcs, quatrers, seqüestradors, contrabandistes, falsificadors de moneda, és a dir, noms hi ha hagut moltíssims, però en realitat volien significar aproximadament el mateix. I a partir del segle XIX, aquí a Catalunya apareixen els trabucaires, que a Castelles, a l'Andalusia, són gente del trabuco, els guerrillers o els maquis. Aquí podeu veure, ara parlarem d'això, quina és una de les dificultats que vaig trobar i que es troben més grans al poder definir el bandolerisme, els bandolers. Perquè és que agafa tanta diversitat de formes i de coses que es fa molt difícil poder-ho fer. Perquè, esclar, si ho fem d'una forma restringida, què podríem dir? Doncs era un grup de persones que es dediquen a robar, a seqüestrar o a matar altres persones amb la finalitat d'aconseguir diners. Sí, per això ho reduïm molt. Un altre podria ser grup d'homes armats enfrontats a la legalitat establerta, regits per un codi propi. Ja ampliem una mica més, però no acaba de fer. Realment, per poder omplir la gamma de tot el bandolerisme medieval, el bandolerisme de l'època moderna, els guerrillers de la guerra d'independència, els guerrillers sorgits de les guerres carlines o els maquis i guerrillers antifranquistes, potser serien millor dir que es tracta de la violència exercida per elements enrotllats en una quadrilla, en un grup, que es mouen per un territori conegut amb objectius que no és la simple delinqüència, encara que a vegades pot arribar a semblar-ho. D'aquesta manera podem encabir tot això que he dit. Aquí, si us fixeu, aquests són uns guerrillers maquis asturians que van lluitar, van quedar-se aquí dintre de la península Ibèrica quan va guanyar el Franco i que van estar a prop d'alguns fins als 50-51 lluitant contra la repressió de la Guàrdia Civil franquista i tal i qual. Perquè amb ells els deien bandoleros, eren bandoleros. Per tant, i aquesta és una octavilla escrita per un d'aquests grups guerrillers on els bandolers diuen no som nosaltres, som la gent que us roba de bastos, som la gent que us treu, no llegeixo gaire bé les ulleres aquestes, però vull dir, donen a entendre que ells que eren guerrillers antifranquistes no tenien res a veure amb el bandolerisme, no l'agafaven, no robaven per guanyar aquella gent, sinó lluitaven per defensar els seus interessos republicans. Esclar, és que a més els significats canvien segons l'època que es parla, perquè si parlem del segle mitjà, segle XV, segle XVI, allò que parlàvem, que eren legitimitats dels nobles, eren emparats per la llei en aquell moment. Tenien el dret, els nobles, de poder fer els seus pactos, per tant, estaven dins de la llei, podien lluitar contra altres nobles. Però això després es va anar degenerant i llavors ja van aparèixer gent que aleshores, per diverses circumstàncies, sobretot socioeconòmiques, es van dedicar també a robar i fer diferents coses. Si parlem del bandolerisme a Catalunya, tenim que parlar obligatòriament de la gran quantitat de bàndols diferents que va haver. És a dir, es trobaven bàndols, per exemple, al Cover, a Igualada, a diferents llocs així, hi havia bàndols de nobles diferents. Un que em va fer molta gràcia era a Mallorca, hi havia dos grups que lluitaven, dos faccions. Uns eren els Casamunt i els altres eren els Casavall. I quan vaig llegir no vaig pensar, hòstia, això que s'havia de ser un anunci de... No, l'anunci que era del Fire, cada un i cada davant. Però bueno, eren així. Però, què passa? Ja ho veiem
i senyors, entre bisbes i canonges, entre ordres religioses, entre monestirs o entre dos pobles. Avui ens pot semblar així, però hi ha documents que parla de l'enfrontament que va haver-hi, cada un amb el seu grup de bandolers a favor d'ells, entre l'abat de Montserrat i l'abadessa de Pedralbes, perquè es discutien la jurisdicció d'unes terres. Aleshores, uns jugaven amb uns bandolers i uns jugaven amb uns altres. Així de clar. O entre, quan al segle XVII els benedictins de Montserrat van rebre l'ordre dels seus màxims dirigents que tenien que vindre aquí benedictins de Valladolid i fer-se càrrec del monestir de Montserrat. I ens van dir que uns van jugar als bandolers i altres els altres. La cosa funcionava així en aquell moment. Els més coneguts de tots i que van durar durant moltes generacions són els nyerros i els cadells. Aquests, en principi, era un conflicte localitzat entre dos nobles de la baixa noblesa dels Pirineus. Els cadells eren els senyors d'Arcelo a la Cerdanya i que també tenien llocs al Rosselló, que el Rosselló perteneixia al Principat de Catalunya, a la Corona d'Aragó en aquell moment, i que, a part d'allò, eren capitostos d'una banda de bandolers i que lluitaven contra bandolers que no eren ells, que eren els cadells. Els cadells tenien el senyor Tomàs de Banyuls i Lupià, senyor de Nyet del Rosselló, i que també era capitós d'una banda de bandolers. Això que al principi era només el d'això, no se sap exactament per què, es va convertir al final de tal manera que es va estendre per tota Catalunya i aleshores tots els bandolers o eren nyerros o eren cadells. El motiu per això hi ha diferents teories. Hi ha una teoria que diuen que els nyerros el que feien era defensar els interessos d'aquesta noblesa, de baixa noblesa, rural, dels monestirs benedictins i d'algun element conservador. En canvi, els cadells representaven més aviat la burgesia que anava creixent de les viles i ciutats, que els estaven més interessats en el comerç i la indústria. Però és una possibilitat, però aquesta hipòtesi no, amb la quantitat de variacions eren organitzacions molt plurals, diverses i de vegades contradictòries, no ho acaben d'explicar. Hi ha una altra, que per mi és possiblement la més acceptada, que diuen era una societat molt violenta, molt violenta. Aleshores, era normal que la gent buscara una certa protecció. I la protecció com l'agafaven? Doncs, miraven la correlació de forces que hi havia en la seva ciutat i tal, i deien, si aquí la majoria són nyerros, no ens fem cadells perquè potser sortirem perduts, no? I al revés, si eren tots cadells i no eren nyerros, ens feien cadells. També per afinitat de família, si la família era nyerro, o per als amics. En realitat, encara que potser no sigui massa llera, et diria més aviat, potser semblava ser un fan d'un equip de futbol. Es fa per família, es fa per allò i tal. El que sí que és veritat que va durar durant moltes generacions. I una altra cosa que és molt important i interessant és, i difícil d'entendre, és la quantitat d'ajuts que tenien tant uns com els altres. Resulta que membres molt representatius de la societat laica i eclesiàstica es van fer nyerros o cadells. I membres molt representatius vol dir nobles, alcaldes, bisbes, priors, abadeses, membres de la Real Audiència, és a dir, jutges, i fins i tot virreis, que era la màxima autoritat de la monarquia hispànica a Catalunya. És a dir, sembla estrany, però funcionava així. Ara, per què es va fer tan gran el bandolerisme a Catalunya durant aquests segles? Hi ha bastantes raons, intentaré anar més ràpid perquè si no es pot allargar. Per la situació geogràfica. O sigui, Catalunya estava entre Aragó, València, França i després també pel mar venien els pirates de venir
un bandoler català travessava la línia, s'anava a València i allà no podia agafar. I al revés, o un aragonès entrava a Catalunya i tampoc el podien agafar. Això dificultava molt i feia que els bandolers fossin més fàcils de fer. Potser el més important de tot és l'operació que feien els senyors feudals respecte als seus serfs. Hi havia els abusos, els mals usos que es feien. Els mals usos, el principal de tot era la remença. La remença era la facultat que tenia un senyor feudal, laic o eclesiàstic, això no us ho oblideu, de que el pagès que conreava una terra del senyor no se'n podia anar com volgués. És a dir, estaven obligats a quedar-se allà, o bé pagar una quantitat molt important de diners que era discrecional del noble, podia posar la quantitat que volgués i no se'n podia anar. Aquesta és la remença. Però no és l'únic mals usos, n'hi havia molts de mals usos, molts. A mi el que em fa més gràcia és la cogúncia. La cogúncia era un mal ús molt. Si la dona d'un pagès li posava les banyes, el pagès tenia que pagar 7 sous amb el nom. I d'on ve tot això? Ens ha arribat fins als nostres dies. En castellà, cornudo i apaleado. En català, cornut i pagar el beure. I a les nostres àvies encara se sentien dir tururut 7 sous. I tot ve que tenien que pagar al pagès 7 sous al doble perquè la seva dona li havia posat les banyes. És una de les coses, però en tenia moltes més. Això va propiciar 2 guerres civils aquí a Catalunya, 2 guerres de remença, una 1472 i l'altra 1494, on el rei anava a favor de les remences, si pensen els tics. Sí, va propiciar crear un sindicat. El primer sindicat que va haver a Europa va ser el gran sindicat de remença català. Va arribar a tindre 100.000 associats. Tenint en compte que hi havia 400.000 habitants a Catalunya en aquell moment, un cap de cada 4 dels habitants de Catalunya perteneixien al sindicat de la remença. Això seria ja d'explicar, després Ferran el Catòlic va aconseguir que hi hagués la sentència de Guadalupe de 1485, que els nobles i els representants sindicals dels pagesos arribessin a un acord, però hi havia una gran quantitat d'abusos i aleshores això també propiciava que es fes un economista. Després, unes crisis agràries molt importants. Va haver-hi èpoques de molta fam. La gent no podia ni per menjar. El sistema de l'hereu. Això propiciava que una família que tenien pagesos que tenien 5 o 6 fills, un es quedava a la casa i l'altre o es feia cap allà, o es feia botja, o s'entenia que anar a buscar-se la vida per allà. La immigració francesa, una cosa que és poc coneguda, però al segle XVI va haver-hi una gran immigració francesa cap aquí a Catalunya, degut a 2 motius. La primera, indudablement, la necessitat de mà d'obra que hi havia aquí, perquè Catalunya s'havia reduït la seva població un 50% des del segle abans. Penseu que al segle XIV va haver-hi 4 grans pestes, va haver-hi 2 o 3 guerres importants, va haver-hi una vaga de llagostes que va vindre del Sàhara i que va menjar totes els conreus i els arbres fruiters i tot això. La gent passava molta gana, va morir molta gent, i llavors la necessitat de mà d'obra, i segona, les guerres de religió que van haver-hi a França en aquest segle. Pensem que el protestantisme de Lutero o el calvinisme de Calvino de Suïssa van fer que una part important de la població francesa deixés el catolicisme i es fes protestant. Aleshores, amb les guerres, els protestants van tindre que fugir per cables i van vindre a refugiar aquí a Catalunya. I aquests 2 motius van ser importants. La ruta de l'or i la plata. Resulta que aquí a Catalunya passava una ruta, hi havia els barcos que portaven plata i or d'Amèrica, anaven a Sevilla. De Sevilla per terra anaven a Madrid. Allà es feia la distribució
I llavors, per què venia d'aquí per anar cap a Gènova? Perquè resulta que els monarques espanyols tots estaven endeudats amb els banquers de Gènova. Gènova era la gran potència marítima. Hi havia molts banquers que deixaven calés per adelantar amb els monarques espanyols perquè així poguessin pagar els terços que estaven lluitant a Flandes o estaven lluitant al sud d'Itàlia, que eren, en aquell moment, l'exèrcit no era com ara, sinó que eren tots mercenaris. Aleshores, per poder pagar això, demanaven cèntims per adelantat i quan rebien l'enviu de plata i d'or, ho enviaven a Gènova. Quin era el camí? Sevilla-Madrid, Madrid-Saragossa, Saragossa-Lleida, pel camí real, Lleida-Barcelona. Els bandolers això va ser un imant impressionant. Penseu que el primer que es va fer em sembla que 1585 és a Cinnamon, un poble entre Lleida i tal. Portava a l'equivalent, estava custodiat per 250 terços espanyols, la caravana aquesta. Els terços espanyols no eren nens de teta, vull dir que eren homes bregats. Doncs 400 bandolers se'ls van agafar. I el botí va ser de l'equivalent d'ara d'uns 500 milions d'euros. Vull dir, esclar, es van fer al llarg d'aquests segles diversos tractaments de dotació. Això també va fer créixer. La prohibició del comerç, mentre a Castella va prohibir que la corona d'Aragó pogués anar gent de la corona d'Aragó cap a Amèrica fins a finals del segle XVIII. Era una conquesta no d'Espanya, sinó de la corona de Castella. Llavors, esclar, els hidalgos, o com deien, a Infanzones, a castellans, sí que van tenir la possibilitat d'anar a fer fortuna, però els d'aquí van tindre que quedar aquí. Això també va propiciar l'augment. Els nobles, què els hi va passar als nobles? Doncs que no tenien possibilitat d'entrar a l'administració de l'Estat. La majoria de la gent que enviava era castellana. Per tant, els nobles, sobretot de baixa noblesa, d'aquí també van haver uns quants que es van dedicar a bandolejar. L'alta noblesa, que els dos més importants, Cardona i Montcada, les dues famílies, el que va fer va ser casar amb gent d'alta noblesa castellana i se'n van anar d'aquí. Per exemple, ara, jo quan estudiava a la bruixeria, si volia anar a consultar els arxius d'aquestes nobles, me tenia que anar a Sevilla. Tenia l'arxiu local de Medinaceli. Per què? Perquè al segle XVII s'havien casat les grans noblesa d'aquí amb els nobles castellans. Després, això del caràcter bel·licós dels catalans era, en aquell moment, és el que tenien fama que eren tenien molt ganes de brega els catalans, ara no en tenim tanta, és el que en tenien, no? I també la costum que hi havia en tota aquella època de prendre's la justícia per la seva compte. Una altra de les sorpreses que vaig tenir al buscar informació sobre aquest tema és la importància que va tenir els grans escriptors castellans del segle XVI i XVII per donar publicitat amb els bandolers catalans. D'entrada trobem el Miguel de Cervantes, que amb la seva obra mestra de l'Ingenio Hidalgo, Don Quijote de la Mancha, la segona part, ens parla d'un tal Roque Guinart. Roque Guinart és el Perón Roque Guinart català, un dels bandolers més famosos del segle XVI. Doncs ell, el nombre, hi ha un nombre bastant. Després veurem una frase. El mateix Lope de Vega. Lope de Vega va escriure Antonio Roca i la muerte más venturosa. Aquest Antonio Roca és molt poc conegut, era un cavallà bandoler i que va ser en el seu moment, va ser espia del rei espanyol, espia del rei francès, va arribar a dirigir un exèrcit de Tranquil·home, un bandoler, que aquí el Lope de Vega el presenta com un capità generós, i en realitat de generós i de allò res.
Després tenim Tirso de Molina, un altre gran literat d'aquella època. Amb la seva obra Los Cigarrales de Toledo, ell parla d'una quadrilla de 50 bandolers dirigits per un bandoler català, que es va fer bandoler per menjar les xindúries que li havia fet un noble. I finalment, n'hi ha molts, però he procurat reduir-los a uns quants. Hi ha uns que són tres. En el seu moment també conegut Rojas Zorrilla, Pérez de Guevara i Antonio Puig, que va escriure El catalán Serrallonga i Bandos de Barcelona. Va ser escrit per tres autors. En totes aquestes obres que parlem, els presenten com persones generoses, disposades a integrar-se a la societat, a la legalitat, acceptant el perdó que els donaven els reis i tot això. Però la veritat és que... I en el cas que fossin condenats, tots s'arrepentien abans dels ajusticiessin. En contrapartida, a la mateixa època, a Catalunya no... Potser perquè aquí els patien i allà no els trobem obres dels censors d'Icaire. L'únic que trobem és un vers d'un Vicenç Garcia, més conegut com el rector de Vallfogona i més conegut per les seves obres eròtiques, versos eròtics que no pas per aquest, però va fer una obra, o sigui, un vers dedicat a ell, que al final acaba dient-li que és el millor pilar del cristianisme, el Salvador. Però ja t'ho dic, que no... Ara, perquè a diferència de les obres publicades en castellà, que estaven destinades a un públic més cult, l'anomenada literatura de Codí, de Canya o de Canya i Codí, escrita en català, aquesta estava destinada primordialment a un públic popular. Com es caracteritzava? Era simplement un full gran plegat en quatre trossos. Era com un diari petitet. Esclar, podia vendre a baix preu, era molt fàcil de transportar, i una vegada llegits que es feia servir per què es feia servir. Es podia adquirir a pobles i a ciutats, que sobretot els pobles els portaven cegos, o la gent que venia en quintanya. A l'inici d'aquesta d'allò trobem a la pragmàtica que va fer Carlos I d'Espanya i V d'Alemanya, en què va llançar una pragmàtica contra els bandolers que es considera com el principi del gran augment del bandolerisme a Catalunya. En total, avui en dia s'han trobat 15. Segurament hi havia molts més, però només ens ha arribat a nosaltres fins a 15, dedicats a allò. El que sí que estaven composats en vers per tal de facilitar la seva lectura i memoritzar, perquè la majoria de la gent que d'allò era cec s'ho aprenien de memòria i, esclar, el vers és molt més fàcil de memoritzar. Portaven uns gravats a primera pàgina que es repetien a molts altres, si eren bandolers, doncs el mateix bandoler sortia a tots els altres, i tenia, a partir d'un moment determinat, tant la monarquia com l'Església el van fer servir com a element de propaganda. Element de propaganda on es magnificava la tasca que feia el virrei per lluitar contra els bandolers, o bé, per part de l'Església, donant cites bíbliques i fent perquè s'arrepentien molt a última hora i per tant podien anar al cel i tot això. Es va fer servir com a elements propagandístics. Una altra cosa que va sortir eren els romanços de secos. Això era en castellà. Era en castellà i aleshores eren més llargs, arribaven a fer fins a 8 pàgines. Aquests també, els secos és curiós que al segle XVIII ja hi havia una associació a Madrid de secos que demanaven tindre l'exclusivitat de poder... Era un avançament de l'11 actual, ja demanaven tindre l'exclusivitat de poder anar al poble i ser ells els que poguessin explicar totes les coses. I això va arribar fins a quasi al segle XX, al començament del segle XX. Pensem que al segle XX, al començament del segle XX, a Espanya hi havia més d'un 55-60% encara de gent analfabeta. Jo encara me'n recordo de petit anar a les Rambles i haver-hi una mena de camina
sembla que era la cantonada del carrer del Carme, o el Baix de Tot, on encara hi havia gent que escrivia, sobretot per soldats i per minyones, els escrivien ells les cartes perquè no sabien llegir ni escriure. Per tant, estem parlant dels anys 70. Vull dir que això. Llavors anava acompanyant sempre el que en castellà era l'alfarí. I portaven una mena d'instrument que s'enfona, em sembla que l'idea, que era perquè els donava una mica de música de fons mentre anaven a la ciutat. Mentre anaven a la ciutat. Ara, ja parlem dels dos més principals. Aquest que he comentat, el Perol Roca Guinarda, conegut per Perol Lladre. Si aneu per Barcelona i aneu des de les Rambles a la Portal de l'Àngel, on hi havia la cantonada Jorba, al carrer aquest, que no recordo com se diu, hi ha un d'allò que buscareu, petit i posa carrer Perol Lladre. O sigui, té un carrer dedicat a ell. Perquè es veu que allà, en aquest lloc, en aquest carrer, hi havia un marquès o un comte, no sé què, que era protector del Perol Roca. Bueno, les males llengües diuen que en realitat el protegia més la seva dona. Però, vull dir, quan anava a Barcelona anava a refugiar allà. Bueno, doncs aquest va néixer a Oristà i Lluçanès, en 1542. Com us dic, surt amb el Quijote i també surt amb dues obres menys conegudes, però que també surten tres, la Galatea i la Cova de Salamanca. Si veieu aquest gravat, després parlarem de l'autor d'aquest gravat, aquest és de l'il·lustrador més conegut i famós de tot el segle XX. Gustavo Doré. Aquest va fer. I aquí, en aquest moment, aquí, veieu la imatge, és en el llibre segon, quan posa, o sigui, es posa a dormir, abans d'arribar a Barcelona, es posa a dormir sota uns arbres. I Sancho Panza nota, hosti, que li toquen com unes sabates al cap, no? Fot a cridar i el Quijote li diu: no tienes que tener miedo, porque estos pies y piernas que tientas y no ves, sin duda son de algunos forajidos y bandoleros que han ahorcado en estos árboles, que por aquí los suelen ahorcar la justicia, por donde me doy a entender que debo estar cerca de Barcelona. Tingueu en compte de la quantitat de bandoleros que hi havia en aquella època per tot això així. Bueno, ell en realitat es deia Pere Roca i era el cinquè fill d'un pagès. I als 19 anys ja se'n va anar, no era el primogènit, se'n va anar cap a Vic, en teoria a aprendre un ofici, però el que va fer l'arribar allà va ser posar-se al bàndol del noble, que era Carles de Vilademany, que era el capità dels nyerros d'aquesta ciutat, que estaven enfrontats amb el bisbe de Vic, que era Cadell, en Francesc de Robuster. O sigui, al primer moment ja se'n van donar compte que tenia nervi, tenia ganes, i al poc temps ja era al cap de tots els nyerros d'aquella zona. Va arribar a atacar el Palau Episcopal, això va ser excomulgat, però com que també hi havia cavall en nyerro, però resulta que el van desacomulgar. En 1607 ja era considerat el més important cap de l'Arbolers de tota Catalunya. Perquè veieu això que us comentava abans. Va arribar a actuar a favor de l'abat de Ripoll contra gent de les seves d'allò que no volien, no estaven conformes amb com actuava l'abat de Ripoll. Amb cavallers de l'Orde de Sant Joan de Jerusalem, amb familiars del Sant Ofici. El Sant Ofici era la gent de la Inquisició i els familiars eren els espies o xivatos que tenien a cada ciutat, és els que acusaven a un si no anava a missa o si li havien vist renegar o tot això així. I també a favor dels canonges de Joan de les Abadeses contra el mateix bisbe de Vic. És a dir, que en aquella època la cosa anava així bastant relativa. El 1610 va assediar la ciutat de Vic amb 200 homes, imposant l'hegemonia dels nyerros en dita ciutat. Era molt estratega, era hàbil, era temut pels seus soldats i l'autoritat, però volgut pel poble i molt odiat pels seus enemics. Un cronista de l'època el descriu així:
Este Rocaguinarda es y ha estado el bandolero más cortés desde hace muchos años. No coaccionaba, no deshonraba ni tocaba las iglesias, y Dios le ha ayudado. Una llegenda diu que quan trobava un anell atacat, o sigui, amb una negligència, amb una carrossa, atacava i li anava a treure, anava a robar un anell amb una dona, li deia, esta mano tan preciosa no necesita llevar ninguna joya. Y mientras se lo sacaba, le besava la mano. Aviam, és curiós que aquesta mateixa llegenda el trobarem després a Andalusia, 300 anys més tard, a José María el Tempranillo. Per tant, si té que ser una llegenda, segur que és copiada ja d'alguna d'aquesta època. Però això són llegendes que a l'imaginari col·lectiu popular fa quan idealitza un personatge, no? Però aquest va tindre sort. El seu final no va ser com la majoria de nosaltres. Perquè el bisbe de Tortosa, que era virrei en aquell moment, en 1611, va aconseguir que el Baró Rocaguinarda i tota la seva banda, tota la seva quadrilla, obtingués el poder real. I amb encara amb el port de Mataró han encamanat a Nàpols per servir els terços, ell com el grau de capità. A 1635 encara el 1635 encara el trobem allà a Nàpols. Aviam, no és el mateix que el que li va passar amb aquest. Aquest possiblement és el més conegut de tots els bandolers catalans. En Joan Sala Serralló. Aviam, els que ens dediquem a la història ens basem normalment en proves documentals, documents, tot de coses que facin referència, sobretot si són de l'època mateixa on ha passat el fet històric. I de quan en quan, algú té la sort, té una troballa fortuïta, de trobar un document important. Això és el que li va passar amb el Joan Cortada, aquest historiador, a mitjans del segle XIX. Passejant per Barcelona es troba en una placeta un funcionari dels jutjats que estava cremant tot de documents de pergamins. Se'n prova cap allà i veu un tom així, 600 pàgines, que posa Serrallonga. Ostres, el tio se li va encendre la capa i va dir, escolti, que el puc agafar, i el va poder agafar. I gràcies a ell tenim el coneixement de tot el procés, de tota la gent que va participar, de tot el que se'ls va acusar, de tot el que va fer, ens ha arribat als nostres dies, perquè aquest historiador, en 1868, va publicar un llibre, Proceso instruido contra Juan Sala y Serrallonga, salteador de caminos. En 1932, a l'Ateneu Barcelonès, va mecanografiar el manuscrit i avui en dia està digitalitzat i es pot consultar a la memòria digital de Catalunya, aquesta troballa. Aquest va néixer a Viladrau, era fill d'uns pagesos, una família que tenia bastant allò, però esclar, eren 9 germans. Ell era el 5è, i dels 9, 4 van ser bandolers. Empanyats perquè encara que estiguessin d'allò no podien mantindre 9 fills, no? I 4 no van tenir bandolers. Ell es va casar amb la pubilla del mas de Serrallonga, de Sant Hilari de Sant Camp. Per això, ell que deia Joan Sala i Ferrer, s'ha quedat com Serrallonga o Joan Sala, àlies Serrallonga. Al començament, casat, portava una vida normal, però es veu que feia alguns petits furs. Va començar a fer uns petits furs. De fet, el primer fur que se li coneix és que va robar uns ous amb un pas de banyar a prop. Però tot va canviar en 1622 quan un pagès d'un mas
el va denunciar i ell va anar cap allà i se'l va carregar. Això va ser el començament de la seva fugida i el començament d'una vida de bandoler. No he trobat res. Va començar la seva vida delictiva, que va ser dura, no va ser cap net de teta. Va començar a assaltar masies, a seqüestrar persones, a cometre més de 50 assassinats amb el seu procés, i surten més de 50 assassinats. Però amb l'imaginari col·lectiu popular, encara avui en dia assegura que alguna vegada va repartir diners. Repartir diners que feia atracs als recaudadors d'impostos, a la posta real. Esclar, això de cara al poble també donava un prestigi, no? Perquè si robava els que els robava ells, la cosa li va donar prestigi. Amb el segle XIX, amb els postulats romàntics d'aquella època, es van aprofitar d'aquest fabricarisme per convertir-lo en un heroi del poble. Va ser detingut el 1633 a prop de Santa Colòmbia de Farners perquè a l'hereu de l'Albàs Agustí, on s'havia refugiat, el va delatar. Va ser portat a Barcelona, li van fer un llarg procés, el van torturar de totes i totes. Els torturaven tant per aconseguir que declaressin aviam qui els havia ajudat o qui eren les persones que portava dins de la seva quadrilla. Però sobretot, qui els havia ajudat? Els torturaven brutalment. Però una vegada torturats, i si els eren condenats a mort, a sobre després ja us parlaré de quina forma ho feien, també era bastant bèstia. Es va convertir en un personatge de llegenda. I es va convertir en un personatge de llegenda precisament possiblement per la seva mort. Mentre que Roca Caminant, que avui en dia sí que ja s'ha fet algun còmic, s'ha fet alguna cosa, ja allà on va néixer el Lluçanet aprofiten per fer fires i tot això, però ni molt menys arriba a d'allò de Serrallonga. Serrallonga, pel·lícules, sèries de televisió, còmics, llibres, el que vulguis. I és precisament possiblement perquè va ser així. Aquí tenim un quadre de la diligència del Goya, que és una de les coses que feia més era atracar la diligència de tots aquests bandolers. Per què era difícil perseguir-los? Primer per conflictes institucionals. Catalunya tenia unes lleis, unes constitucions pròpies que feien que no pogués, segons què, fer la monarquia hispànica. Després, les fronteres, com us deia abans, de Catalunya a Aragó passaven i no es podien agafar, Catalunya a València, Catalunya a França, i hi havia una corrupció institucional. Com us he dit abans, nobles, bisbes, fins i mateixos reis eren de nyerros i cadells. Si eren nyerros no perseguien nyerros, i si era cadell no perseguia cadells. Hi havia poca col·laboració de la noblesa, perquè hi havia nobles que també eren bandolers, i poca cooperació ciutadana, perquè o bé per por que els bandolers si els delataven els d'allò, o bé perquè realment estaven més a favor d'ells que no pas a l'Estat, a l'administració. Després també hi havia una animositat catalana contra les tropes castellanes. Això per què? Perquè, esclar, les tropes castellanes, quan venien aquí a perseguir bandolers, no tenien els seus llocs on, com es diu en català, quarteles, com es diu els quarteles en català?
Bueno, és igual. Les casernes. No tenia casernes les que eren en territori. Sí, sinó que anaven a un poble i eren 50, i hi havia 50 cases d'allà per casa. N'hi havia 25, i els tenien que mantindre ells. I a sobre aquesta gent no eren nens de la caritat, sinó que eren així, cometien violacions, és a dir, que hi havia una animositat total contra les tropes castellanes. I després també no hi havia prou diners, ni de la corona ni del mateix Principat, per pagar gent per perseguir-los. I tot això va dificultar molt perseguir els batuts. Quin final els esperava als batuts? En principi es podria pensar que els jutges, pel mateix delicte, feien les mateixes penes, això no és veritat. Un mateix jutge pel mateix delicte podia fer que el fuetegés i el desterressin. O podia fer que el condenessin a 5 anys de galeres, les galeres del rei, que era molt bèstia. Anaven lligats amb un paio així, no s'aixecaven per res, ni per menjar ni per necessitats físiques, els donaven un menjar dolentíssim, i si tenia la mala sort que hi havia una guerra, un enfrontament i la seva nau queia, els primers que se'n trobaven eren ells. Vull dir que era bastant bèstia. I després hi havia el que aquí hi ha un quadre de Mallofré, un pintor que està a Reus, un quadre de dimensions molt grans, de 5x3, que titula Passar boira avall. Què era això de boira avall? Boira avall era que els que estaven condemnats els hi feien sortir d'una caserna de Barcelona i tal, els feien fer un recorregut que estava estipulat. Passaven pel carrer Boira, que va desaparèixer al fer-se a la via Lletana, anaven després, passaven pel carrer Montcada, el carrer Reboní, feien tot un recorregut, aquí surmuntat amb un burro. Però la realitat és que la majoria d'aquests bandolers anaven a dalt d'un carro. A cada cantonada que passaven els anaven gatejant. Podien rebre entre 100 i 200 fuetades durant el recorregut. I a part d'això, anava al carro i hi havia un tallador de foc, no s'escandalitzeu, però els hi podien tallar les orelles, els hi podien tallar el nas, sense anestèsia. Els hi podien tallar les mans, els hi podien arrencar trossos de carn amb unes tenalles roents. És a dir, eren bastant bé. O sigui, el pobre, quan arribava al lloc que el tenien que matar, em sembla que ja no notava gaires coses. Després, això se li deien penes corporals. L'altre eren turments, això eren penes corporals. Una arribada allà, durant molts segles, els penjaven, els endallaven al cap, que era noble. Fins al 1832, que llavors van al Garrote Vil, que ho feien. Llavors, els desmembraven, els hi tallaven els braços, les cames, les penjaven a diferents llocs de la ciutat i el cap el posaven en una gàbia a les portes de la ciutat de Barcelona, perquè servís d'avís a tots els bandolers. Vull dir, com veieu, molt bé no s'ho passaven. I, finalment, el que era més, que és el que volien tots poder-ho fer, és anar als terços espanyols, que és l'última imatge que hi ha baix. Llavors, si tenien sort, encara que tenien que participar en les guerres dels terços a Flandes, al sud d'Itàlia, podien sobreviure. Això era la fi de tots els bandolers, les diferents formes en què tenien d'acabar la seva vida els bandolers. En realitat és que hi havia molt pocs que passessin de 10 anys des que començaven a fer de bandoler fins que la seva vida acabava d'una manera. Era una vida dura i bastant curta. Ara hem vist aquests dos grans exemples de bandolers catalans i ara anem a passar als bandolers andalusos del segle XVIII i XIX. Què és el que va provocar l'increment del bandolerisme precisament en aquest segle XVIII o XIX?
El primer de tot és indudable la situació socioeconòmica, no? Vull dir, si veiéssim un mapa que el tenia, però he preferit posar aquest quadre, dels llocs on la majoria dels atracaments, segrestes i tot això d'Andalusia en aquella època, i es veu que és una zona que és a les províncies de Sevilla, Córdoba i Màlaga, i Granada, perdó. Aleshores, dona, i no és casualitat, que aquesta zona precisament és on hi havia els grans latifundis. És on hi havia una gran quantitat de jornaleros. I això, qui eren els jornaleros? Però és un sector molt important de la població. I la seva subsistència, per la seva subsistència era imprescindible treballar amb les tasques del camp. Però, quan per motiu que sigui, per motius climatològics o perquè hi havia més gent de la que tocava o que fos, escassejava, es passava molt tant. Encara que hi havia un alt percentatge de població d'aquesta jornalera assalariada, hi havia de vegades, mancava mà d'obra, en moments puntuals, com si diguéssim aquí la recollida de la fruita a Lleida, o de la cirera, o de la maduixa al Maresme, hi havia aquestes. I què feien els caciques? Doncs feien vindre immigrants gallecs i portuguesos. I amb això no solament aconseguien tindre mà d'obra, sinó que negociar a baix els salaris. Amb el vistiplau del poder municipal, que lògicament estava controlat per aquests mateixos. Per tant, això és una de les... No hi havia classes mitges allà, o eren cacics i latifundistes o eren jornalers, allà no hi havia classes mitges. Una altra és les desamortitzacions. Què són les desamortitzacions? És posar en venda el que es deia los bienes de manos muertas, mitjançant fent canvis a la llei. I què eren los bienes de manos muertas? Eren propietats normalment de l'Església o d'institucions, que no podien ser vengudes, transferides o gravades amb impostos. És a dir, hi havia un percentatge molt elevat de terres on la monarquia no podia cobrar impostos, perquè o bé era d'Església, que no pagava cap impost, o bé eren béns comunals, que perteneixien comunalment al poble, que tampoc podien cobrar impostos. Bueno, què se'ls va ocórrer en aquell moment la monarquia? Doncs fer desamortitzacions. La més coneguda és la coneguda de Mendizábal, de 1835. Però aquesta va afectar sobretot a l'Església, als béns de l'Església. I sobretot, els jesuïtes, que tenien moltíssimes terres i moltíssimes propietats, que al final van ser expulsats i tot. Van tornar al cap d'uns però en aquell moment van ser expulsats. Però la que va afectar, la que ens interessa a nosaltres, és la que va afectar els béns comunals. Aquesta la va fer un ministre, Pasqual Mangoz, en 1855. Per què afecta això i va propiciar la d'allò dels bandolers? Perquè fins aleshores aquests béns comunals permetien cobrir una part de les necessitats de tots aquests jornaleros que no tenien per què menjar. Per què? Perquè aquests béns comunals podien tenir llenya, podien caçar, podien fer petits terrenys, posar uns horts, això els ajudava una mica. Però si ho van desamortitzar, què va passar? Qui es va quedar aquestes terres? El que tenia diners. Qui tenia diners en aquell lloc? Els cacics, els amos, encara van aconseguir tindre més terres. I al tindre aquestes més terres, els abans, els acords que tenien la gent del poble, amb aquells tenien uns pactes d'origen medieval que eren bastant generosos amb el negoci. Bueno, deixo les terres, però al cap d'un any em dones una gallina o 2 donzenes d'ous. No, aquests que van comprar nous els hi van gravar moltíssim més les condicions que tenien abans. Això va provocar també molta gent que es tirés a fer de bandoler.
la immigració que us comentava, també que traiem a l'obra. I després una cosa que és molt poc coneguda, que és la colonització de Serra Morena. Resulta que el rei Carles III, en 1784, ell va millorar la comunicació entre Madrid i Andalusia amb una carretera, però resulta que tenia que travessar Sierra Morena. Sierra Morena era un lloc desèrtic, no l'habitava ningú i era un refugi dels verdures. I se li va ocórrer la idea de colonitzar-lo. I se li va ocórrer la idea de colonitzar-lo amb gent vinguda de Centroeuropa. Va portar 6.000 persones d'Alemanya, Suïssa, de Flandes, però que eren catòlics, això sí, tenien que ser catòlics, no podien ser protestants. I els van portar cap allà i va començar a fundar la Carolina, per exemple, és el nom que ve degut a Carles, dedicat a Carles III. Aleshores, això què va fer? Bé, que per cert hi ha molts cognoms alemanys perquè són descendents d'aquests colons. Però què van fer això? El que al principi semblava que, si colonitzem això ja més gent, no hi haurà més dificultat. Què va? Com que va millorar tant el tràfic de mercaderies, doncs encara va propiciar que hi haguessin més verdures. És a dir, una cosa que al principi estava pensada per allò així, és ser totalment el contrari. Anem als exemples de verdures. 3 exemples, possiblement els més coneguts de tots. Primer de tot parlem de Diego Corrientes. Ara no sé què era la verdura. Anem a parlar al principi d'aquest del Diego Corrientes. Anem a fer-ho més general perquè així ho farem després. Si a Catalunya els bandolers catalans van ser reconeguts i van tindre un gran prestigi, tot això degut als escriptors castellans més famosos de l'època, què va passar? A Andalusia va passar que era aquesta propaganda, per dir d'alguna forma, va ser escriptors i pintors romàntics, francesos, anglesos, que per ells vindre a Andalusia era una aventura. Una aventura, buscaven contrastes culturals, exotisme, i els llibres i els dibuixos que van fer van servir per començar a publicar-se per tota Europa i van fer que molts altres viatgers vinguessin aquí, fomentant l'interès per aquestes figures. Faré molt ràpidament, però no anar així. El Richard Ford, possiblement és el més conegut de tots, és un escriptor britànic que va viure 3 anys aquí i va vindre a viure a Sevilla perquè la seva dona, per la salut de la seva dona. A l'estiu estava a l'Alhambra de Granada, que està més fresquet, i a l'hivern se n'anava a Sevilla. Va recórrer per tota Andalusia, va publicar molts articles en diaris i sobretot va escriure un llibre que em va donar el professor de llibres que hi ha aquí, que es diu Hamburg für Spain. Està bé? Considerat com un dels llibres més influents que s'ha escrit en anglès envers Espanya. Aleshores ell, a través d'un intermediari, per poder recórrer això tranquil·lament, havia arribat a un acord amb el José María Tempranillo i va adoptar i ell tenia un passaport d'ell i podia anar, no de les autoritats no servien per ella, allà el rei de Sierra Morena era el José María Tempranillo. El Frederick Lewis, que és un pintor que molt amic del Richard Ford, aquest va vindre poc per aquí, però va tindre l'oportunitat per mitjançar del Richard Ford de conèixer personalment a José María Tempranillo. I a dalt que veieu, una aquarel·la, és l'única imatge que tenim, i un dibuix que veureu després, l'única imatge que tenim autèntica de José María Tempranillo. No,
gràcies a ell tenim això. Gautier fou un poeta que va escriure un altre llibre, el Prosper Mariner, aquest segurament el coneixeu, no per ell, sinó per l'òpera de Bizet Carmen, perquè l'òpera de Carmen és treta del llibre que va escriure ell, Carmen, sobre els seus viatges per aquí. Va escriure també moltes cartes. Alexandre Dumas, Natalí, Los Tres Mosqueteros, 20 anys després, El Conde de Montecristo. Aquest va escriure moltíssim. I aquest va vindre aquí acompanyat pel ministre d'Instrucció Pública de França i va publicar un llibre que deia de París a Cádiz. I finalment Gustave Doré, que els dos treballs són gravats d'ell, també. Aquest sí que artista, pintor, il·lustrador, és el que li va donar fama internacional, el millor dels il·lustradors del segle XX, perquè va ser les il·lustracions que va fer pel Quixot, la Divina Comèdia, la Bíblia. Va fer un viatge aquí a Espanya, junt al Ballon de Molière, i junt amb ell va publicar una sèrie de cròniques a França i sobretot la il·lustració francesa de Don Quijote. O sigui que la tasca que havien fet els escriptors castellans ho van fer aquests viatgers romàntics. Diego Corrientes. El Diego Corrientes a 1848 es va publicar a Sevilla una obra teatral en vers que deia Diego Corrientes, el bandido generoso. És on apareix amb la màxima expressió la visió romàntica dels matolers. I que la seva fama s'ha recuperada gràcies a la seva rendició final, és a dir, de com va. Després es va fer sarsueles, van començar a aparèixer novel·les, còmics, pel·lícules, coples i passadobles. Una de les coples més famoses és una que deia, acabava dient, aquel que en Andalucía por los caminos andaba, el que a los ricos robaba y a los pobres socorría. La imatge romàntica del motor. En realitat, què coneixem d'ell? Va néixer de pares molt pobres, que eren jornaleros agrícoles, que era el que es va dedicar a ell als primers moments. No se sap per què, però aviat es va convertir en capità de Repolets, fent agafar pols grans propietaris de los cortijos. Però això sí, procurant sempre fer dient a tothom, que el coneguessin com que ajudar els pobres. O sigui, que robava els rics però ajudar els pobres. En realitat, mai va arribar a fer cap assassinat, no va matar mai a ningú. Ell el que es dedicava era a robar cavalls sementals, cavalls de raça, que els portava a vendre a Portugal. I va haver un sistema molt curiós i molt interessant, que era, robava amb uns cavalls, anava fins a una altra finca, deixava aquells robats i robava llavors els altres. I esclar, anava a tota velocitat, els cavalls cansats, els deixava cansats, n'agafava que estaven descansant i així fins a arribar al Bufó. Llavors els que el perseguien mai el podien agafar. És d'així. Però amb aquest personatge apareix un altre personatge que és imprescindible parlar d'ell, perquè s'hi va acabar malament degut a aquest personatge. Aquest personatge és Don Francisco de Luna i Ahumada, que mireu si era important que era conegut com, amb tota Andalusia, com el senyor del gran poder. Tenia una quantitat de càrregues, membres del Consell de Senda, del Consell de Castella, era el cap de la Real Audiencia de Sevilla, era moltíssim. I la fama que tenia aquest Diego Corrientes com un bandoler generós i justicier era una ofrenda per ell, sobretot a partir d'una troballa que es van trobar tots en una venta i aquest, el Diego Corrientes, que devia ser una miqueta xuleta, suposo, el va fer baixar del carruatge i li va fer que li tingués les sabates. Llavors això va ser una ofrenda brutal per aquest que era tan important i tot això. I des d'aleshores li va...
També hi ha una altra, diuen una altra cosa, és que també hi havia una cosa de famílies per entremig, perquè aquest el Diego Corrientes es veu que passava amb la pedra a la neboda d'ell. Sí, hi ha diverses coses per entremig, però sí que li tenia una mania brutal, no? Una vegada referent a aquesta, al cap de poc temps, la Real Audiència de Sevilla, que ell era el cap d'allò, va publicar un edicte contra ell, on surt l'única descripció que tenim, que posava que Diego Corrientes era de 2 varas de cuerpo, blanco, rubio, ojos pardos, grandes patillas de pelo, algo picado de viruela y una señal de corte en el lado derecho de la nariz. L'única descripció, no tenim cap dictor el tenim retratat. Però sí que amb aquesta mateixa el declara malaltia i ofereix 1.600 reals de relleu viu i 3.000 mort. Això era una fortuna amb aquest. I es va repartir per tots els pobles. El Diego Corrientes, que deia que era una mica així, se'n presenta davant dels funcionaris de la Real Audiència, ell, tranquil·lament, i els diu, és veritat que donen 3.000 reals de relleu si el poble és mort? Diuen, sí. Diu, bueno, serà dos pistoles, diu, bueno, però ja me'ls podeu donar a mi, i el dia que mori ja us ho podeu. Vull dir, esclar, això, i a sobre que en un altre poble va anar, agafa l'edicte aquell que estava penjat a la plaça del poble, el trenca i amenaça els magistrats que el volien agafar i els diu que si es tornen a trobar els mataran, no? Això va fer que aquest, el Francisco de Bruna, ja se li va pujar la sang al cap i va reclutar molts efectius que eren els anomenats escopeteros. No existia encara la Guàrdia Civil, no hi havia l'exèrcit, no podia ser així, i van a perseguir-lo. Van estar durant molt de temps perseguint i al final el van agafar a Extremadura i el van portar a Badajoz. Es va poder escapar, va anar a Portugal, el van tornar a agafar, però al final el van agafar de vida i el van portar a Sevilla. Allà, era el març de 1788, allà ell va confessar els seus delictes, però dient que no havia fet mai no havia matat mai a ningú i tot això. Tenia 27 anys, però això no va impedir que no l'executessin d'una manera terrible. Va ser flamejat, torturat, arrastrat, finament penjat. Després, com sempre, van tallar trossos al seu cos i repartit-ho per les diferents zones de Sevilla i el cap. I això és el que dona peu que realment és veritat el que va passar amb aquella venta de l'Alcantarilla, que li va fer la freda de fer-lo color. El van fer portar i penjar-lo amb aquella venta, el Francisco de Bruna. Per tant, és molt probable que això sigui veritat, no? I ja que m'has fet això aquí, doncs ara el teu cap estarà aquí penjat. El que és l'imaginari col·lectiu popular és el té com una persona que va ser ajusticiada injustament, perquè no havia comès cap delicte de sang i havia fet res. I a més també perquè va ser executat un divendres. I el divendres estava totalment prohibit des de temps ja del fons de Zero, el sant, perquè deia, por honra de nuestro Señor, porque tal día fue puesto en cruz y recibió pena de muerte. Això també en l'imaginari col·lectiu popular es diu com una venjança molt personal d'aquest personatge de Francisco de Bruna. Ara tenim el José María Tempranillo. Aquest és l'altre que us deia, és un dibuix natural que va fer aquest el Jean Frederic Lewis. És les dues úniques que tenim d'imatges. També era fill de jornalers. Ell en realitat es deia José Pelayo Hinojosa. I per què li deien el Tempranillo? Perquè va començar molt jove a ser ventoler. El Tempranillo, de temprano,
Tempranillo, tenia 15 anys quan va començar a dedicar-se a fer de bandoler. No va tindre oportunitat de tindre cap mena d'estudis, era analfabet. I aleshores, per què va ser tan aviat es va dedicar al bandoler? Existeixen 3 hipòtesis que cap d'elles està contrastada. Una és que per venjança de la mort del seu pare. L'altra, perquè havien violat la seva mare ja quan era viuda. I la tercera, perquè en un ball ell li agradava una noia i un home la va estar molestant. El Josep aquest, el Tempranillo, s'enfrenta amb aquest home amb una baralla de cavalls i se'l va carregar. Aleshores, esclar, això ho va veure molta gent, va tindre que fugir i allà va començar la seva vida de bandoler. Al primer moment es va entrar en una quadrilla coneguda d'aquella època que es deia Los 7 Niños de Écija, que es dedicaven al contrabando. Però als 18 anys ja tenia la seva pròpia quadrilla de bandolers. I es va dedicar sobretot a saltar carruatges i diligències i també a les d'Hacienda, a les postes reals que es deia abans, del rei, que eren els cobradors d'impostos. El cop més espectacular que va fer va ser a Ètica, que va saltar una diligència que transportava una gran diners de calés. Ell tenia una mena de servei d'espionatge per tots els pobles, que li anaven avisant quan tenia que passar aquesta diligència pels calés i tota aquesta història. Estava molt ramificat. Ell controlava tots els passos de Sierra Morena i cobrava peatge a tothom dels carruatges que passaven per allà. Ell donava una mena de passaport als carruatges, si volien passar, perquè no tenien que pagar tant. Doncs ell donava un paper mal signat per ell i aleshores amb allò quan un altre bandoler deia vale, va ser cap problema, no? Ell era capaç, li deia el bandido bueno, era generós amb els diners que cobrava entre els seus companys. I si un poble es trobava que tenia dificultats econòmiques per el que fos, ell els hi deixava. Però esclar, per contrapartida ell sabia que si tenia que fugir aquell poble era segur, perquè era una manera de tindre el benefici. A l'agost del 1832, Ferran VII va concedir un indult als bandolers que volien quedar-se lliures, acceptessin posar-se al costat de la llei i els donava l'indult. I amenaçant de mort a qui no ho acceptava. Clar, dintre dels homes de la seva quadrilla va haver-hi qui el van acceptar i qui no el va acceptar. I això va provocar enfrontaments entre membres de la seva quadrilla. Ell va morir amb una emboscada feta per un excompanyia conegut com el Barberín, que el va disparar matant-lo, o sigui, un tir mortal. Tenia 28 anys. Si el Perú Recaguinalda té alguna cosa, José María Tempranillo, aquí només hi he pogut posar, es van fer conegut com el rei de Sierra Morena. Es va fer de tot. A fer una sèrie de televisió, pel·lícules, una entrega de novel·les setmanals, còmics. Hi ha un museu dedicat a ell. Vull dir, es va mitificar d'alguna forma, perquè l'imaginari col·lectiu popular el va fer com que era de baixa condició social, era generós, un cert afany justicier, i tot això el va convertir en un heroi pel poble. Aquí, si algú preguntés abans de començar, dieu el nom d'un bandoler andalús? Doncs segurament no, l'any de vosaltres en diríeu el Curro Jiménez. Però qui era el Curro Jiménez? El Curro Jiménez no va existir. Era una persona de ficció, una ficció literària. Com va començar aquesta ficció? Tot va començar el 1894,
Quan Rafael Benítez Caballero va publicar a Madrid la novel·la El banquero de Cantillana, història d'un bandido célebre, on va posar noms, llocs, dates, aconteixements que no tenien res a veure amb la realitat del banquero de Cantillana. El banquero de Cantillana, a més a sobre, als anys 76-78, al segle XX, la televisió, Curro Jiménez, es fa la sèrie de televisió que va tindre un èxit brutal. Va durar 3 anys, més de 40 capítols. Que a sobre només va servir per desvirtuar encara molt més la figura d'aquest autèntic banquero. Ell es deia, en realitat, Andrés López Muñoz, i perteneixia a una família de llarga tradició que tenia el monopoli del transvasament en barques del riu Guadalquivir, des del poble de Cantillana fins a l'altre costat del riu. A més, la seva família tenia una posada i tenia també una bodega, vull dir que tenien una certa estabilitat econòmica. Però què va passar? Allò que us comentava abans de les desamortitzacions, doncs resulta que aquesta concessió que tenien era del conde, del noble d'aquella zona, del cacique d'aquella zona, però amb les desamortitzacions aquesta terra se'l podia vendre. El que abans tenia un pacte, on la família d'ell li pagava una petita quantitat, ara se'l podia vendre. I quan una vegada fet això, en vez de tornar-lo a deixar, de continuar amb la família d'aquest, la família López, doncs s'ho va vendre a un altre per molt més calés. Llavors això va provocar la ruïna econòmica d'aquesta família. Com és que llavors, què va passar? Va passar que, per què es va fer la ruïna? Hi ha també 3 versions. Una és que va començar a tenir una relació amb la nòvia del fill de l'alcalde. Aquest es va enterar, va agafar 2 cosins seus i entre els 3 li van donar una pallissa forta. Ell ho va denunciar, però com que era fill de l'alcalde, van ser absolts de la denúncia i no van fer res. Una possibilitat. Al veure això, ell agafa i se'ls carrega els 3. Això és una versió. L'altra versió és que se'n va anar d'allò, no tenia res a veure amb l'alcalde, sinó que amb una baralla va matar un noi de 22 anys, fill d'una vídua. I l'altra versió, que és la que és més probable, que es va fer bandoler, per això us explicava la desamortització. Va perdre les possibilitats del transport i el mitjà d'assistència. L'única descripció que tenim d'ells és que amb els boletins oficials de la provincia de Sevilla el descriuen com un chico de 18 años, de estatura de menos de 5 pies, con pelo castaño, ojos pardos claros, nariz delgada, cara oval, color trigueño, sin barba y vestido al uso del país. És l'única descripció que tenim d'aquest Andrés Negocis. Es va dedicar a atracar carruatges, assaltos de diligències, enfrontaments, va matar més d'un, va tindre enfrontaments. Penseu que en aquest moment estem parlant de 1894 a 1844 es va fundar la Guàrdia Civil. És a dir, que en aquest moment ja va tindre enfrontaments de 50 anys més tard i en aquests enfrontaments va matar el Guàrdia Civil i va ferir alguns quants. Això, bueno, ell i 3 dels seus van ser, o sigui, els perseguien, molt perseguits per la Guàrdia Civil, els van cercar amb ell i 3 dels seus companys, degut al xivato de la seva pròpia quadrilla que s'havia fugit, que el va xivar a la Guàrdia Civil on estava, es van anar allà i segons diu el millor oficial, els van matar quan intentaven fugir. Aquesta és la versió oficial. Una altra versió és que el van matar a traïció mentre estava al llit amb una de les seves amants. Tenint en compte que en aquell moment la llei de fugues
coses curioses, en part, no? A part de la Guàrdia Civil, que va ser fundada en 1844, i amb això va augmentar molt la persecució, va millorar la reta viària a les carreteres i va arribar als trens. Això va provocar, primera, que les mercaderies es poguessin portar més fàcilment, sense tant perill d'això, i després que també les forces d'ordre públic poguessin arribar més ràpidament. Però sobretot, per mi, després parlaré de fotografia, el telègraf i el telèfon. Un dels últims bandolers andalusos, que va morir en 1929, era un conegut com el Vinillo. Aquest ho va dir en una frase: a nosotros nos ha matado el alambre. A l'alambre del telègraf, el telègraf del telèfon. Per què? Perquè si passava alguna cosa a un poble determinat, el telègraf automàticament, al cap de minuts, ja ho sabien els pobles del costat, que allà havia passat aquests bandolers, havien comès tal cosa, l'altre, la Guàrdia Civil, ja els podia esperar. Telègraf. I la fotografia també. La fotografia és curiós perquè ja heu vist que fins ara l'únic que tenim són els dibuixos, la descripció física que hi havia, o bé els dibuixos que va fer el Joan Frederic Lewis del José María Tempranillo. Però esclar, no els coneixia, sí, la descripció física, sí, ojos d'esto, 5 pies, però esclar, això podia ser molta gent que fos igual, no? Doncs va haver-hi en 1870 el ministre de la Governació va nombrar a un tal Julián Zaguest, com governador de Córdoba, però que tenia poders de coordinar amb Màlaga i Sevilla, que eren, com ho he dit abans, les zones on hi havia molt més bandolers. Què va fer l'arribar a Córdoba? El primer va fer va organitzar una partida especial de seguretat pública. Va anul·lar totes les llicències d'armes i dictar un bàndol contra el que portava punyals, navalles i faques. Faques són aquelles navalles típiques del bandoler. I fomenta la creació de sometents per iniciar ràpidament la persecució dels culpables. Gràcies al telègraf i al telèfon ho tenia com a prop. I a sobre també va aplicar la famosa llei de fugues, que va fer possible l'assassinat de molts bandolers fent veure que s'escapaven i els mataven per l'oceà. Però el que va fer més interessant aquest senyor és que es va posar d'acord amb un fotògraf de Córdoba i el va fer anar per totes les presons i per tot allò, i els que estaven condenats o estaven allà pendents d'allò que es dedicaven a ser, que es dedicaven al bandolerisme, els va fer fotografiar. I gràcies a això tenim ara 77 àlbums de fotos d'aquella època. Doncs esclar, allò es podia replicar i allò ho passaven a les llocs de la Guàrdia Civil. Automàticament podien contestar si agafaven algú, si aquell havia estat bandoler, si era bandoler. I a més, la foto important aquesta d'aquí, aquests és que els bandolers no tenien cap problema, o sigui, els hi feia il·lusió. Aquest era un tal Pacheco, que era conegut com un gran bandoler, i el tio va ser voluntari, que va voler que li fessin una foto. I si us fixeu, no està espantat ni està res, està tot xulo, no? Vull dir que... O sigui, tota aquesta sèrie de coses són les que van propiciar al final del bandolerisme a Andalusia. Bé, com us he dit al començament de la conferència, el bandolerisme és un fet històric que ha anat evolucionant al llarg dels temps, prenent formes i denominacions diferents fins a arribar a avui en dia. I ara us vaig a fer un contrast entre aquesta i la que ve. Aquesta no he volgut ni posar el nom perquè suposo que quasi tot la coneixeu. Eleuterio Sánchez Eliute, conegut durant el segle XVII del segle passat com l'enemic públic número 1. Explicaré una mica la història per contrastar amb el que vindrà després. Aquest personatge
perteneixia a una família de mercheros, també conegut com a quincalleros. No era ètnia gitana. Ells es deien que eren mitat jolais, mitat gitanos. Jolais és com ells deien a los paios, o sigui, en principi no. I aleshores es dedicaven amb carromats a anar pels pobles. Quincalleros era perquè venien quincalla, és a dir, coses fetes amb metalls de ferro i tot així, eren temporers, i de quan quan feien algun petit furt si tenien ganes per menjar. Ell va néixer en una barraca d'una pares, el pare estava a la presó i la mare era sordomuda, analfabets total. Igual com ell va ser durant molts anys. Diuen que el van agafar per primera vegada perquè va robar 2 gallines perquè no tenien per menjar. Suposo que el va agafar la Guàrdia Civil i li havia fotut una tanda de tunda o el que sigui, i esclar, això, ell a mesura que es va fer, això era molt jove, va anar cada vegada fent coses més grans. I va tindre, va ser famós en el seu moment, un atracament al carrer Bravo Morir, una joieria de Madrid, on el vigilant de seguretat, ell anava amb un o dos més companys, igual com ell, el seguretat que hi havia a la porta, a veure la cara que era, va treure la pistola i va començar un enfrontament armat i el seguretat va morir. Aleshores va ser empresonat, li van fer un judici sumaríssim, sense cap mena de legalitat, perquè no és així. La prova està que el 2009 va voler que revisés la seva condemna perquè no va tindre cap mena de garanties. I va ser condemnat a mort, que després al cap de poc el van commutar per una cadena perpètua. Ell va ser ben fort perquè com fugia. Va fugir un parell de vegades i perseguit per la Guàrdia Civil, però al final el van agafar i aquest és després d'una fugida que el van agafar. I al final va anar a la presó. Allà a la presó va aprendre a llegir i escriure i es va treure la carrera d'advocat. Va treure la carrera d'advocat, va escriure uns quants llibres, Camina al Braguet, molt famosa, que després van fer una pel·lícula, i va arribar a treballar com a advocat a la jurídica, al gabinet jurídic de l'Enrique Ortiz Rosalbán, a l'alcalde de Madrid. Aquesta és una història d'una persona totalment condicionada pel seu entorn econòmic, social i cultural, que va saber donar un gir espectacular a la seva vida, a la seva trajectòria, integrant-se totalment en una societat que l'havia postergat, que l'havia revolucionat. Segurament, d'aquí uns anys, la memòria popular el recordarà positivament. En canvi, i ara tenim la tancada de la moneda. Com he dit, pren noves formes i denominacions. Aquí qui hi ha? Cares conegudes. Cap ha tingut una infantesa pobra, ha tingut una infantesa sense poder accedir a la cultura. Aquí hi ha banquers, especuladors, oficialistes, hi ha gent que s'ha aprofitat en fons d'inversió buitre, polítics i membres de la força de seguretat corruptes, defraudadors d'Hisenda, estafadors i fins i tot algun membre de la família real. Però tampoc ens podem oblidar de les grans companyies a darrere de l'IBEX 35, que si aquests són corruptes, els altres són corruptors, que acostumen a sortir d'aquest lloc. Per què? Perquè tenen tentacles de poder econòmic, poder judicial, i que surten. Precisament quan estava fent repassant això abans d'ahir,
i estava escrivint una cosa que deia aquí. Sí, escrivia que aquests grans companyies i tot això així, amb un petit rentat de cara es surten sense cap problema, tornen a tindre. Perquè aquestes companyies que estem parlant de l'F35 ja són les mateixes que van sortir amb el Gürtel de Madrid i el Gürtel de València. I ara tornen a sortir amb aquests que hi ha aquí baix de Mireta, de Lagos, el Coldo García i altres. Són les mateixes empreses. I quan estava escrivint això, al cap de poc rebo una notícia que diuen Acciona, una d'aquestes grans empreses, ha acomiadat el cap de construcció per a Espanya i fan una auditoria interna i tal i qual. I penses, allà. Aquestes comissions, aquestes mordides i tot això així, no les fa un cap de construcció. És el d'allò dels grans executius d'aquesta empresa, els que saben que tenen que sucar a gent per poder aconseguir aquests contractes. Una de les coses que em feia gràcia també és dir, aviam, aquests trens dins Filobrat, que posava que s'havien aportat 600.000 euros. I jo dic, 600.000 euros? I quines contractes han fet? Més de 600 milions d'euros. 600.000 euros representa un 0,1%. Això no s'ho creu ningú. I que 0,1% ho donen de propina amb el xòfer que els porta el d'allò. Com a mínim un 3%. Un 3% són 18 milions. És a dir, aviam, són coses que per nosaltres diem als bandolers, hòstia, aquests, amb un altre nom, són 10 vegades pitjors que el que feien aquests bandolers. Que la majoria d'ells ho feien per necessitat. Això no vol dir que fossin Robin Hoods, no eren Robin Hoods, perquè sí, és veritat que repartien alguna cosa, però repartien perquè els ajudessin amb ells també. Us he parlat d'aquell atracament que va haver-hi a Sidamon. Us he parlat d'allò d'aquelles que van trobar una caravana de moneda real que anava des a Gènova, de 500 milions. Aquells sí que van repartir perquè no podien emportar-se tants lingots d'or i de plata. O sigui, al final van trobar lingots d'or i de plata repartits per tota Catalunya, d'algun que els havia ajudat. Perquè és que no podien, això que havien llogat 40 animals de carga, traginers que els ajudessin, però no podien. És a dir, no eren Robin Hoods, és veritat, però és que aquests no ho fan per codícia, perquè sempre volen més diners, o sigui, no es contenten amb el que tenen. I aleshores això fa que siguin més perillós, perquè mai tenen prou. I a més estan recolzats per elements importants de la societat, a tots els mitjans, que sincerament jo quan poso això penso que, ostres, alguna vegada ens podrem sortir d'aquesta gent, alguna vegada podrem creure que podem ser tots més honrats, no ho sé. Ara, per això us deixo vosaltres de pensar que eren lladres, eren justiciers, qui són més lladres, que són justiciers, això ho teniu que decidir vosaltres mateixos després d'això. Moltes gràcies per la